Marc Casador, què tal? Molt bon dia. Què tal? Bon dia. Un primer dia de campus en aquesta edició especial, no? I sobretot amb molts de somriures. Sí, bueno, és el primer dia que fem, no? La primera edició del campus, estem molt contents, amb moltes ganes. Hem passat una bona estona amb els nens, s'han passat bé, s'han divertit, i ara, bueno, els hi toca una mica de piscineta, no? Relax, que també va bé amb aquesta calor que fa. I, bueno, a disfrutar aquestes 3 setmanes que tenim aquí i anirem vinguent a veure tots els participants. Has parlat de relax i de piscina, has pogut també gaudir d'aquestes vacances, hem carregat piles i a punt per tornar ja la setmana que ve. Sí. Bueno, la setmana que ve ja tornem amb la pretemporada, no? Crec que aquestes setmanes han anat bé per desconnectar, doncs per recarregar una mica de piles, que també va bé a final de temporada. I, bueno, ara ja porto unes setmanes preparant-me, no?, per poder tornar al 100%. Helena, doncs ja t'escolta Marc Casador, futbolista del Barça, en directe al Què t'hi jugues de Ser Catalunya. Què tal, Marc? Molt bon dia. Bon dia. Moltes gràcies per dedicar-nos uns minuts al Què t'hi jugues. Tots els futbolistes amb els que parlem quan esteu fent el campus ens dieu que és molt especial per vosaltres, no?, aquest lligam amb les arrels. Que l'aguanti? Sí, crec que és... Bueno, jo m'ho prenc com un projecte, no?, que... Doncs per apropar-me als nens també, al final és algo que a mi m'agrada molt, passar una estona amb ells, disfrutar jugant a futbol, ja els he dit avui, ja ho comentàvem a l'Instagram del campus, no?, que crec que el més important aquí és fer amics nous, que s'ho passin bé jugant a futbol, que al final és el que més recordaran quan creixin, i això és el que volem, que disfrutin i que s'ho passin bé. Tens temps, Marc, per mirar el Mundial aquests dies, per veure què fan els teus companys, que avui, com dèiem, se la juguen amb aquests 8ens contra Portugal? Algo he vist, no he vist molt. És veritat que l'horari no acompanya, però bueno, el d'avui sí que el veuré, és a les 9 de nit, no és? Sí, exacte, a les 9. Pots posar des de les 7 Carrusel Deportivo. L'escoltaré per allà, sí. Ens comentaves abans, Marc, que veus a Lamine ja amb aquell punt, no?, que està recuperant la xispa després de la lesió. Com l'estàs veient aquest Mundial i com estàs veient també a la selecció espanyola? Mira, l'altre dia em sortia una entrevista que li van fer al Moje, al Soja i pels seus amics, i que ho deien, no? Amb el Santi Valle, sí. Vaig estar molt d'acord amb una cosa que van dir, que Lamine és un tio d'eliminatòries. M'agrada veure'l així quan els partits són importants i estic segur que avui farà un partidàs. Favorit a Espanya a poder guanyar? Bueno, és complicat, no?, en aquests tornejos on cada eliminatòria és vida o mort. És complicat dir un favorit, però bueno, està clar que tenen una selecció molt, molt bona on podran competir per al Mundial segur. Espanya s'enfronta avui a Portugal a les 9 del vespre, però tornant a tu, ara ens deies que has pogut descansar, a carregar piles per aquesta tornada la setmana que ve. S'ha parlat molt del teu futur. Tu sempre has deixat molt i molt clar que el teu somni és triomfar al Barça. Avui, a 6 de juliol, continua pensant el mateix Marc Casador i continua amb les idees clares? Totalment, sí. El meu objectiu sempre ha sigut estar aquí al primer equip del Barça, disfrutar del Barça, disfrutar del club, de l'estadi, de tot, de la ciutat, dels fans. És el meu objectiu, i jo sempre ho he dit, sempre que el club i el míster em vulguin aquí, jo donaré el 100% per poder guanyar-me minuts aquí i poder jugar a l'equip, i així segueix sent. Marc, no sé si has pogut parlar amb Hansi Flick en aquestes darreres setmanes, ara mencionaves el míster, per saber quines són les seves sensacions i què t'ha traslladat a tu. Bueno, sí, vaig parlar amb ell abans d'acabar la temporada i bueno, vam parlar, vam tenir una conversa on els dos vam sortir amb les idees clares i ja està. Aquest és Marc Casador explicant que va parlar amb Hansi Flick, ha quedat amb les idees clares. En aquestes idees clares, entenc que pel que dius i que tu tens les coses molt clares, la teva voluntat és continuar al Barça, i si no fos així per Flick també t'ho hauria dit, no, ja? Sí, com et dic, la meva voluntat sempre és quedar-me aquí, i també aquesta pretemporada ens ajudarà, no?, a acabar de tenir les coses més clares del tot. I el que et dic, mentre el club i el míster em vulguin aquí, jo encantadíssim. Per tant, Helena, aquest és el discurs molt, molt clar i contundent, com ha fet sempre en Marc Casador, amb ganes de continuar al Barça. Marc, més enllà de Lamine en aquest Mundial, hi ha altres jugadors que estan destacant per sobretot. No sé si fins i tot et sorprèn, per exemple, que Messi, pràcticament amb 40 anys, continuï estant a aquest nivell. Sorprèn, clar que sorprèn, però a la vegada no sorprèn, no? Si hagués de ser una persona que pogués fer aquestes coses hauria de ser ell, està clar, però bueno, 38 anys no té? 38 anys, 7 gols en 4 partits en un Mundial és una barbaritat. Però bueno, aquest home porta 20 anys sorprenent-nos ja.
De fet, diria que el 24 de juny va fer els 39 perquè és del 87. Amb Messi hi juga un dels jugadors que més s'està relacionant amb aquest futur amb el Barça, Julián Álvarez. No sé si entre tants de viatges, piscina i desconnexió l'has pogut veure, i què et sembla, quina és l'opinió que tens sobre Julián, i si tu, que portes tant de temps al Barça, coneixes a Flick, coneixes els teus companys, creus que podria encaixar en el sistema de joc i en el vestidor que teniu? Bueno, és un jugador top mundial, està clar, i està clar que jo crec que si vingués aquí doncs ens ajudaria moltíssim, no? I bueno, al final és això, tothom que vingui a sumar en aquest equip doncs és benvingut, i ara ja és feina del club, del jugador, no? De poder-se posar d'acord amb l'altre club també, i bueno, el que està clar és que, com et dic, crec que a nosaltres ens ajudaria molt i el rebríem amb els braços oberts. Et van sorprendre les declaracions que va fer dient que el millor per ell i per tots era un traspàs, perquè són unes declaracions bastant contundents? Això ho va dir? Estaves a la piscina? Segurament em va pillar a la piscina, no vaig veure, sí. Doncs... Sorprèn, però bueno, serà que ho té clar. Doncs ja ho escolteu, van sorprendre o acaben de sorprendre Marc Casador aquestes declaracions també de Julián Álvarez. Marc, per acabar, un consell que donaries a tots aquests nens, més de 150 crec que al llarg de tota la setmana passaran per aquí pel campus davant d'aquestes 3 setmanes, que farà calor però que pel que hem vist generes i despertes molta il·lusió a tots aquests nens. Bueno, com et deia, crec que la idea clara aquí és venir a passar-ho bé, venir a aprendre futbol, a disfrutar, a fer nous amics, nous companys. És el que jo me recordo amb més carinyo, ho recordo amb molt de carinyo als campus que vaig fer de petit, i això és el que intentem aquí, no? Doncs que quan siguin grans doncs, ho recordin, tinguin aquest bon record, que quan estiguin aquí ho disfrutin, i també al final coneixen una persona que tenen ganes de veure. Jo vindré aquí bastant sovint a passar-ho amb ells, a passar una estoneta, i que disfrutin molt, bàsicament. Doncs, Helena, aquestes són les paraules de Marc Casador, que ha de marxar ja cap a la piscina, que l'estan esperant aquí tots els nens per continuar gaudint aquest primer dia. Marc, moltes gràcies per estar avui al Que t'hi jugues de Ser Catalunya en directe. A vosaltres, gràcies.